De les set grans dunes. Anem a veure les primeres proves per la posada en escena de la ida amb què la Fura dels Baus inaugurarà el centenari del Festival de l'Arena de Verona, que a més coincideix amb el bicentenari de Giuseppe Verdi. Aquí podeu veure, per exemple, una de les set dunes que omplirà la part posterior de l'escenari, amb aquest gran desert. Davant tindrem una placa solar feta a partir de dues grues de 22 peces que es van remuntar una sobre l'altra, amb aquesta idea de gran espectacle, i que té a veure molt també amb el segle XIX, no? Amb el segle de les grans construccions, el canal de Suez, de l'Ifiel, amb aquesta idea de poderío, no? Des de la cerimònia dels Jocs Olímpics de Barcelona, la Fura s'ha especialitzat en espectacles de gran format. L'aforament de l'arena és de 15.000 espectadors. No estem en un teatre, diguem-ne, tancat, per un tipus de públic potser més selecte o més cultivat amb una òpera, no? És per ser vist per molta gent, la gent estar allà, es mengen el bocat, tenen temps de tot. Compren beure, un gelati, el limone, i pots parlar, perquè hi ha moments que la música és més desigual, sembla que es ve opereta, i en canvi altres moments que, joder, agafa la marxa o quan canta l'ària. Doncs és un gènere que ja accepta poder fer l'obert del públic per molta gent, pares, nens, joves, tots. Pensar que a l'escenari, entre ballarins, cantants, estem parlant de 400 persones. Hi ha músics i ja són 500 i pico persones, no? Aquesta obra s'havia fet, per exemple, amb animals, al llarg de la història, elefants havien arribat a fer, cavalls. Nosaltres fem la versió del segle XXI. Avui dia tu pots contratar una persona i dir que faci d'animal i no hi ha problema perquè ell firma voluntàriament. Però els animals que estiguin al prat o que estiguin a la muntanya. I en canvi nosaltres en posem uns que ha fet el Ronald Better mecànics. Doncs aquí veieu la família dels camells, el pare, la mare i el fill. Aquí s'està acabant de construir l'elefant, que és de 4 metres d'alçada, quasi per 5 d'ample, comptant els dos marfils aquí. I formen part, diguem-ne, del que és la marxa triomfal. Cada any, més o menys, anem als 4 continents, eh? I hi hem anat inclús dues vegades a Àfrica, també. I mira, ella estava fa poc a Austràlia i al Japó, ens anem a Nova York, a Amèrica, a Sud-amèrica, i sempre que podem, la feina la fem fer aquí a Espanya, aquí a Catalunya, perquè hi ha gent super, super bona, que són els nostres col·laboradors, que sense ells poca cosa podríem fer, i som com immigrants que anem a buscar feina i a repartir-la per aquí, i perquè és una indústria, la de l'òpera, bastant potent, o sigui, ja, encara per sort no té tanta crisi. Bueno, és un camp que s'està innovant moltíssim, perquè també hi ha més pressupost i les infraestructures, diguem-ne, dels teatres, doncs faciliten, diguem-ne, fer coses que potser en teatre és més difícil, no? Però a la vegada també són espectacles que generen, com diu el Carles, moltíssima feina, moltíssima gent, no? Molts industrials. De moment, mentre els tallers ultimen la feina, ells ja són a Verona, amb els assaigs. Celeste Aida...